tenien jurisdicció sobre les terres que s'anaven reconquerint de l'ocupant sarraí. Els camperols del territori lliuraven una part de les seves collites al senyor i els artesans i mercaders de les viles i pobles pagaven els seus tributs. Ni els uns ni els altres podien negar-se a pagar. La noblesa feudal era educada i entrenada des de la seva infància com a guerrers i això garantia el monopoli de la força per part dels senyors. Per fomentar l'establiment dels camperols a la terra i l'activitat dels artesans a les viles, els senyors els oferien certs privilegis, com per exemple el dret d'ús d'alguns dels recursos naturals del territori. En el cas de les baronies de Pinós, durant el segle XIII, el baró concedia a Bagà drets sobre el territori que s'estenia pels dos vessants del riu Esterent i arribava fins a les muntanyes del Cadí. En aquest extens espai, els vilatans de Bagà podien aprofitar els productes dels boscos. Aquests privilegis es mantingueren durant 600 anys, però els conflictes foren nombrosos. En el fons de la vall del Estereny, els interessos dels hisendats de Falla, de Morogorós, del Puig i de Monner per preservar els seus boscos xocaven sovint amb el dret dels vilatans de Bagà d'extreure fusta i llenya. Però en arribar al segle XIX i la fi del règim senyorial, els veïns de Bagà varen perdre tots els seus drets ancestrals sobre aquells boscos, que ara es trobaven dins del municipi de Gisclareny. Els veïns de Bagà no estaven disposats a renunciar als seus costums d'aprofitar els boscos, ni el jutge de Gisclareny estava disposat a deixar que ho fessin.